Soc Mili, soc exalumna del campus de Gandia i ara mateix treballo a Booking.com com a account manager. El que faig és mantenir les relacions amb els hotels. Tots els hotels que vegeu a la pàgina tenen un contracte amb Booking.com i el que faig jo és visitar els hotels, reunir-me amb els directors comercials o els directors per a ajudar-los a millorar les vendes a través de Booking i donar-los consells sobre revenue management. Des que vaig acabar la carrera, vaig fer unes pràctiques a Alemanya en una empresa, un portal de reserves d'hotels de luxe, i a partir d'aquest moment he estat sempre treballant en pàgines web de reserves d'hotels i bueno, Booking.com és la número uno i és on vol treballar tot el món, i l'any passat vaig tindre l'oportunitat de poder unir-me a l'empresa. Bueno, crec que en principi la gent pensa que amb la diplomatura de turisme un pot treballar a hotels o agències, però actualment el sector ha avançat molt i gràcies a la tecnologia hi ha moltes empreses online i és una opció que normalment la gent no contempla, però que està ahí i avui en dia aquestes empreses són molt importants. Jo estic molt contenta, bueno, jo tinc un poc de vocació amb el tema dels hotels i de viatjar perquè m'encanta viatjar. I bueno, de la meva experiència a la Universitat de Gandia em quedo amb que tenim l'oportunitat d'anar sent tots d'Erasmus perquè hi ha molts convenis amb moltes universitats i gràcies a que jo vaig anar primer d'Erasmus i després vaig poder també fer les pràctiques amb la beca Erasmus, he pogut treballar des de que vaig acabar la carrera i no he parat. Li recomano a tot el món estudiar turisme, però sobretot que si estudieu turisme, que aprengueu molts idiomes, que si aneu d'Erasmus aprofiteu el temps i aprengueu l'idioma del país i que tot el que pugueu fer d'anglès també, perquè és molt important per a les empreses, perquè si només amb la carrera, òbviament, no estem tots igual, no? Hi ha que saber diferenciar-se i per això trobar camins que fins ara potser no havíem explorat.